jo em van detectar la malaltia ara fa, mira, va ser el 1er de juny de l'any passat, per tant fa 9-10 mesos, i tot va ser perquè jo notava una espècie de pressió al pit quan respirava, és a dir, que no podia omplir del tot, no? Però no notava cap malestar ni cap incomoditat, més que això. Llavors em cansava més, pujava l'escala i em cansava. I res, finalment em vaig decidir anar al metge, em van fer una radiografia i quan va sortir el resultat de la radiografia jo vaig veure la cara del metge que allà hi havia alguna cosa rara, molt rara o molt pronòstic. Però bueno, encara podia ser una tuberculosi. Al cap de... em van fer unes biòpsies i al cap d'uns dies doncs, va venir una amiga metgessa i abans de dir-me res va posar a plorar. Per tant, ja vaig imaginar que no era una tuberculosi, sinó el pitjor, diguéssim, diagnòstic, que és un adenocarcinoma pulmonar no microcític i, a més, amb petits nòduls distribuïts als 2 pulmons. No hi ha metàstasi fora dels pulmons, més que una afectació d'una vèrtebra. Llavors, clar, això no té curació, no es pot operar perquè no es pot operar, i de seguida la quimio. Comencem la quimio, fem durant pràcticament 4 mesos, 4 sessions de quimio d'aquestes fortes. Jo, pels que, com que sou metges i infermers, doncs sé que hi havia allà dins, en el còctel aquell hi havia cisplatinum. Jo el que sé és que 10 dies després de la quimio estava molt malament i després remuntava durant 10 dies més fins al següent tractament. Després d'aquest tractament, d'aquests 4 mesos, sembla que la cosa es frena i, per tant, sembla que va bé dintre del que pot anar i comença un altre tractament a base de pastilles, d'erlotinib, que dona molt bon resultat. Pràcticament desapareixen els micronòduls, queda una afectació, que és un petit nucli, etc. I de moment estic amb aquest tractament responent bé. Fins quan? Doncs ja ho veurem. Perquè això sembla que no és etern, o sigui, aquest tractament deixa de ser eficaç en un moment donat. Aquest és la descripció tècnica, podríem dir, de la malaltia i de les coses més així. Llavors, com ho he viscut jo, això? Aviam, primer de tot, absolutament superat al principi, sense saber què volia dir, això, no? Amb les típiques pors del novato, del neòfit, més que res a fer-te la idea de què vol dir això, la possibilitat de tenir una malaltia mortal, que no té... Què vol dir tenir una malaltia que no és curable? Això no m'havia passat mai. Totes les malalties que tens són curables. Per tant, fer-te una idea d'això és molt difícil i ho segueix sent ara, perquè tampoc pots fer plans de futur ni previsions a nivell de la malaltia, vull dir. Sí que els metges saben, dins d'un marge, d'un determinat marge, com pot anar, si va molt bé i si va molt malament. Per tant, hi ha uns límits per dalt i per baix, però no saps ben bé per on pot anar, tampoc. Llavors, al principi és com si t'obrissin una porta a un món desconegut en el qual no tens cap eina ni cap recurs. Causa la tentació de preguntar algunes coses que està bé preguntar i altres que després te n'adones que són inútils i que no serveixen de res. Lo típic, no? Quan? No t'ho pot dir el metge. Després també aprens que el metge et pot dir el que et pot dir. El pot dir el que mèdicament et pot dir, però poden passar moltes altres coses que són aquests imponderables. I jo diria que aquesta és una de les coses més difícils i al mateix temps que m'han fet més bé de portar, que és aquesta incertesa. O sigui, la malaltia què és? És una incertesa. De fet, la vida és incerta, però la malaltia t'ho fa viure amb molta més força, perquè fins ara tens uns plans, i més o menys saps que faràs això, faràs allò, no sé, dins de que el futur és sempre un enigma, no?
però ara tens una incertesa respecte al teu propi cos. És a dir, hi ha alguna cosa en el teu cos que no pots preveure per on tirarà, de manera més immediata. Per tant, viure amb aquesta incertesa al principi és més complicat. No? Durant aquest temps fas uns quants dols. No uns quants. Uns quants. I no només tu, també la gent que t'acompanya, perquè el dol no el fa només el malalt, sinó la gent que l'acompanya, evidentment. El primer dol, per mi, va ser el dol aquest de la malaltia, és a dir, d'acceptar la malaltia, no amb resignació, perquè això és una tentació també, em resigno, intento espiritualitzar-lo, no? Perquè és que al principi no saps com fer-ho, per tant. Però a poc vas assumint, vas integrant de debò positivament què vol dir això que estàs malalt o que tens aquesta malaltia, en fi, de la qual estàs afectat. No? Vas fent el dol sobretot en la químio. La químio és una experiència molt forta per mi, molt. Jo no havia fet una cosa així en la vida. Durant 10 dies et mors. Durant 10 dies estàs enverinat. Estàs enverinat. O sigui, jo no havia estat enverinat mai i la químio t'enverina. I a més t'enverina físicament, psicològicament i quasi espiritualment. No? És a dir, durant 10 dies se't tanquen totes les finestres del teu món, no tens forces ni per sortir, ni per parlar, almenys a mi em passava això. No? Hi ha gent que ho porta bastant millor, però jo realment és que és com si de cop allò se't caiguessin totes les persianes. I això és el més difícil de la químio, més que el patiment físic, que hi ha patiment físic, és el patiment de la relació. Si no tens ganes de veure ningú, et sembla que no podràs tornar a veure mai més a ningú, no? Sortia a passejar quan estava una mica millor en les fases ja, i sortia a les 11 de la nit per no trobar-me persones, no? Perquè estàs com desconegut. Després també ets espectador de la decadència del teu propi cos, no? O sigui que té coses, però al mateix temps aquesta experiència de suprema indigència, que no és, com dir-ho, no és una experiència de debilitat, no, és una experiència d'indigència, o sigui, de que no tens capacitat ni força per portar això i menys encara per sortir-te'n. Vull dir que el teu cos, en aquest sentit, està lluitant amb un enemic molt, molt poderós. No? I tu ets espectador d'aquesta lluita i l'acompanyes com pots i reps cops si no saps d'on venen. Bueno, doncs, malgrat això, o precisament a través d'aquesta experiència d'indigència tan bèstia, aquí és on jo personalment he fet les experiències de Déu més impactants de la meva vida. No? O sigui, quan tot cau, al fons, diguéssim, d'aquestes ruïnes, per dir-ho així, almenys que tu les perceps com a tal, hi és Déu. No? Però és Déu d'una manera molt diferent a com tu l'havies trobat normalment. Normalment el trobem amb el positiu de la vida, no? Amb la força, amb la capacitat de reconèixer, el de viure, el de testimoniar, no? I aquí el trobes de cop amb la passivitat, no? En el no poder fer res, en el, en fi, no tenir cap recurs personal, no tenir cap mèrit que aportar, no? I de cop descobreixes, no? Aquest Déu, l'eficàcia del qual és l'eficàcia de la creu, no? És a dir, de la vida lliurada. I aquí, bueno, no sé si això d'allò, però almenys per mi sí que és una de les experiències més importants. No? Perquè l'experiència de la fe no és com una guinda, no? Que jo li he posat a la meva vida, sinó que és el replè del pastís i per tant té molt a veure amb les coses que he vist i per tant també amb aquesta. No? Hi havia gent que em deia i no t'has revelat? No? La pregunta de la dona de Job, no?
mira el que et passa, i que encara segueixes creient en Déu, no? Rebel·lar-me contra què? Contra Déu? Contra el càncer? Penses, i per què jo? No? Però després tu vas avançar i penses, i per què no jo? Si hi ha tanta gent. Per tant, rebel·lar-me